Voli Sant Pere Sant Pau 3, Leganés 0. Qui vulgui guanyar a Tarragona haurà de ser molt solvent, perquè el Voli Sant Pere Sant Pau no regala absolutament res mai, encara menys com a local. Victòria clau dels de Vlados Teofsky davant un rival directe, el tercer, per disposar ja de 9 punts de marge i amb places de Final Four per pujar a Superliga. Els dos primers de la Superliga 2 es classifiquen per la Copa Príncep i a les acaballes de la fase regular es creuen amb els dos millors de l'altre grup. I atenció, perquè aquesta distància entre els tarragonins i el Leganés és ja, com dèiem, de 9 punts. Es tracta d'un Leganés, que és la darrera plantilla que ha pogut o no ha pogut en aquest cas treure res de profit del seu pas per una pista on tan sols ha guanyat el líder de la competició, el Barça, que suma 3 punts més que el mateix Voli Sant Pere i Sant Pau. 28 a 26, 25 a 17 i 25 a 19 van ser els parcials. El partit principalment va desequilibrar-se més enllà d'aquest primer set, que va allargar-se fins als 28 punts i que va caure del cantó cooperativista. Dissabte, 8:15, tot i el pont, hi ha competició Pinto Sant Pere i Sant Pau. El Pinto és el cué, amb només una victòria a la Superliga 2, quan portem ja 9 jornades.